Presidenta, de fet, és adient i oportú tenir aquest debat aquí a la Diputació de Barcelona per donar suport al sector de la pagesia, com feia la moció, en aquest cas, de Junts, en la qual hem fet esmenes i agraïm que s'hagin contemplat. De fet, la setmana vinent, si no vaig errada, els dies 5, 6 i 7 de març, està convocat un ple monogràfic sobre la pagesia a la institució en la que s'han d'aprovar les propostes de resolució dels diferents grups parlamentaris per incidir-hi, però sí que, com deia, és oportú aquest debat, també aquí a la Diputació de Barcelona. No se'ns escapa que el sector primari és molt important en l'economia catalana i, a més, sempre hi ha estat, fins i tot en els moments més difícils, com va estar l'època de la Covid, en la qual l'abastiment dels productes bàsics per la nostra vida no va fallar. I aquí crec que la moció fa una diagnosi molt encertada en relació a la problemàtica que afecta al sector de la pagesia i al sector primari. Ja s'ha dit, però remarcaré alguns punts: preus per sobre del cost de producció dels productes, l'afectació de la sequera i les conseqüències del canvi climàtic en relació als cultius i, no se'ns escapa, també la dificultat del relleu generacional i el que s'ha anomenat l'excessiva burocratització que s'imposen per part de les diferents administracions a la gestió vinculada dels recursos. I també, en segons quins casos, aquesta falta d'acompanyament que s'ha donat causant tota una sèrie de problemàtiques que cal abordar. Què fa la Diputació davant d'aquest problema? Doncs, bàsicament, exigir i reforçar i acompanyar el sector primari i, sobretot, demanar la implicació, col·laboració i coordinació de totes les administracions públiques, la catalana, l'espanyola i l'europea, que, evidentment, tenen les competències en l'àmbit de l'agricultura i la ramaderia, també la pesca, per tal de buscar aquelles solucions que han de permetre que el sector primari pugui fer front als diferents reptes i desafiaments que bé diagnostica la moció. Aquí sí que m'agradaria apuntar que, en aquest cas, pel que fa a la resposta que està donant el govern estatal, ja s'han anunciat algunes de les properes línies que van orientades a alleugerir tota la situació que afecta de manera més punyent a la pagesia, és a dir, tot el que té a veure amb la política burocratitzada de la PAC, la reforma de la llei de la cadena alimentària, aportar recursos per afavorir el sector primari i, així mateix, ja s'ha anunciat també per part del Ministeri de l'Agricultura que hi haurà un ajut extraordinari en qüestions vinculades amb l'impacte de la sequera de més de 269 milions d'euros que podrà beneficiar a un total de 140.000 agricultors. Per tant, ens consta que tothom s'hi està posant les piles, estarem amatents al debat que tindrem en la propera setmana al Parlament i la Diputació de Barcelona està al costat dels municipis amb les diferents propostes i projectes que ja estan desenvolupant per preservar aquesta biodiversitat tan necessària que abans apuntava el diputat Fàbrega, però també per preservar el que seria la producció agrària tan necessària que en molts dels nostres municipis es porta a terme pels nostres veïns i veïnes. Nosaltres, evidentment, votem a favor de la moció de Junts i en relació a la moció de Vox votarem en contra perquè nosaltres tenim vocació europeista i creiem que els instruments europeus són millorables però no podem prescindir-ne d'ells en un entorn global.